L'associació Líder Ripollès GES Bisaure és una entitat sense ànim de lucre reconeguda com a grup d'acció local pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació per aplicar el Programa de Desenvolupament Local Participatiu Líder dins del Programa de Desenvolupament Rural de Catalunya per al període 2014-2020. Què és el Desenvolupament Local Participatiu Líder? És una metodologia de treball que té com a objectiu fomentar el desenvolupament local de les zones rurals i ajudar a les entitats i persones del món rural a millorar el potencial del seu territori. I què és el Programa de Desenvolupament Rural? Doncs és un dels principals instruments de què disposa la Generalitat de Catalunya per tal de promoure una política estructural dirigida al món rural, donant especial atenció als sectors agrari i forestal. Per aconseguir aquestes fites, el programa compta amb un pressupost de 62 milions d'euros que es distribueix en un 57% del fons de la Generalitat de Catalunya i un 43% del fons europeus FEADER. Com aconsegueix l'associació dinamitzar els territoris rurals? Amb la gestió d'ajuts que es convoquen anualment per fomentar la realització d'inversions que generin activitat econòmica. I amb la participació i el desenvolupament de projectes de cooperació per poder col·laborar en la dinamització dels seus territoris. El començament costa molt perquè hi ha molts papaleus i això, però no, el tracte amb líder va ser molt correcte. Ens va anar molt bé per poder començar a tirar endavant, sense ell no ho haguéssim pogut fer. L'àmbit territorial on actua l'associació és en 27 municipis. 19 són tots els municipis del Ripollès i els 8 restants municipis del nord d'Osona. L'entitat, a més, compta amb la representació dels principals agents públics i privats del territori. Tota aquesta gent ens han ajudat molt, seguim sent amics i ens han dinamitzat i gràcies a ells van ser els que t'ajuden a donar-te aquest cop de mà que a vegades un emprenedor necessita de dir hi vaig o no hi vaig, i ells penso que va ser aquell moment de dir som-hi. Per fer-nos una idea, durant el període líder anterior, 2007-2013, l'associació va acompanyar a 107 projectes d'un total de 142 sol·licituds d'ajut presentades. Això va suposar una inversió al territori de 15,4 milions d'euros i un ajut als promotors de 4,5 milions d'euros que va permetre la creació de 37 empreses i la consolidació de 70 projectes més. En total, mitjançant els ajuts líder, es va contribuir a la creació de 84 llocs de treball i la consolidació de 378. Quan comencen a venir papers, al principi és et fa un món. Quan t'ho comencen a posar una mica fàcil i ja estan a sobre, doncs qualsevol dubte, qualsevol cosa, i deixes fa així, tot molt pautat. Un cop ho has passat, dius, bueno, tampoc era tant. En el període actual, l'associació compta amb un pressupost d'uns 600.000 euros d'ajuts per convocatòria. I es pot beneficiar dels ajuts? En àmbit privat, es poden beneficiar autònoms, microempreses, pimes, cooperatives, associacions o fundacions. En àmbit públic, ajuntaments, consells comarcals, entitats municipals descentralitzades, consorcis, associacions o fundacions, però només en determinades inversions. Pots fer consultes sempre que ho necessitis i t'ajuden a fer el seguiment, fins i tot t'ajuden amb traves burocràtiques que tens, no? Sempre tens petits entrebancs amb l'administració i ells també et donen un cop de mà en aquest tema. Jo crec que sense ells la gent no tramitaria els ajuts líders. Per altra banda, l'entitat desenvolupa i participa en projectes de cooperació. Actualment coordina els projectes Territori Educador, Ens Mengem les Valls i l'Enfoc. L'objectiu del primer és el de promocionar una nova cultura d'alimentació sana, de qualitat i de proximitat a través de l'escola. Juntament amb valoritzar i donar a conèixer la feina a pagès i la dels productors agroalimentaris propers. Es realitzen visites a aquests productors, sessions informatives i promoció de producte agroalimentari local a través de la Tartana, una food truck que ofereix aquest producte cuinat. També trobem l'Enfoc, Energia, Forest i Canvi Climàtic. L'objectiu d'aquest projecte
és fomentar l'estalvi i eficiència energètica, promocionar les energies renovables, sobretot la biomassa, i apostar per mesures que contribueixin a mitigar i adaptar-se al canvi climàtic. Aquest projecte treballa amb les empreses ajudant-les a valorar la importància del control dels consums energètics, que també acaben sent estalvi econòmic, mitjançant l'elaboració de diagnosi energètiques amb l'eina Enesgest, d'accés lliure i gratuït. Com tot ajuda, primer has de posar tu la teva part i llavors t'arriba l'ajuda al cap d'un temps, però bé, com a mínim és una cosa que aconseguim que per aquí a la muntanya hi hagi una mica més d'activitat, que d'altra manera seria més complicada. A més, l'associació participa com a soci en altres projectes de cooperació com Startup. Dona suport a les empreses i als emprenedors que puguin generar activitats productives en els territoris rurals. Odisseu, que incentiva i facilita el retorn de joves cap al medi rural. Gustum, que promociona els productes agroalimentaris de qualitat que es produeixen al territori. Líder Natura, que contribueix al desenvolupament socioeconòmic dels parcs naturals. O Cowocat, que promociona els espais de coworking. Fer la tramitació burocràtica per l'ajuda entre sol·licitar i justificar que hi hem estat 20-25 hores de feina. Amb els diners que ens han donat, si deixa els diners que ens han donat per les 25 hores de feina, ens surt un sou hora espectacular. Per tant, en cap moment ens ha sabut greu fer cap mena de paper ni cap mena de pas. És a dir, que al final, si no ho fas per tu, per qui l'has de fer? Si tens una idea, segurament et podem ajudar. Per a més informació, entra a ripollesgesbisaura.org.